Entre Reus i Salou va circular un dels trens de via estreta més populars d'Espanya i que va tancar per la força el 1975, tot i tenir prop d'1 milió de passatgers per any. És el carrilet entre Reus i Salou. El 1887 va obrir la línia operada per la companyia reusenca de tramvies o la Societat del Tramvia Econòmic Reus-Salou. Una via mètrica de 8 km i 200 metres que anava del centre de Reus a l'estació de tren de Salou. Un trajecte de 20 minuts que servia per passatgers i mercaderies, i a més, a Reus, el carrilet operava com a tramvia urbà. Originalment va existir una línia de tren operada per cavalls amb una via molt estreta. Al 1885 es va utilitzar la companyia reusenca de tramvies a operar-la amb màquines a vapor i es va canviar la via a l'ample d'1 metre. A finals de la dècada de 1950 es van comprar els populars ferrobús de CAF, fabricats a Saragossa, que van millorar la comoditat, capacitat i temps de viatge. El tramvia entre Reus i Salou era molt popular i utilitzat, ja que molts veïns eren accionistes de la companyia. El 1966 va transportar 860.000 passatgers, però els interessos turístics van posar el focus en un sistema de tren que tallava la Nacional 340 i obligava els cotxes a aturar-se. El 1975 es va tancar provisionalment la línia per reformar-la i fer un pas subterrani per evitar el pas a nivell que tallava la Nacional. Però aprofitant el tancament, es va declarar la línia com a obsoleta i es va ordenar el desmantellament sense previ avís. Cal dir que l'empresa Talgo volia comprar-la per posar-hi un sistema de trens articulats lleugers de tipus Rodalies. La compra ascendia a 100 milions de pessetes de l'època, però l'operació mai va passar de la fase d'estudi. Al 1976, les vies es van cobrir d'asfalt per eixamplar la carretera i la línia es va convertir en un servei d'autobusos. L'estació original de Salou i un petit tram de via es conserva al centre de Salou, mentre que a Reus ha desaparegut tot el traçat i les parades.